dia a tothom. Els alumnes de cicle mitjà us hem preparat unes petites obres relacionades amb el medi ambient. Esperem que us agradi, perquè ho hem fet amb totes les ganes i amb molta il·lusió. Sisplau, aguardeu el silenci durant l'obra de teatre i si us ha agradat, aplaudiu a qui us l'ha explicat. Protegim el bosc. Una família està fent un pícnic al bosc, al costat d'un riu. Aquest foc ens escalfarà una mica. Va, família, preparem la teca, mentre jo netejo el sender amb l'oli usat. Què voleu passar sense olivetes? Amb el suc regarem les plantes. Sí, ja en vull. Pare, la tauleta està parada. Què vens a berenar? Espera, que ja em soleu usat al riu. Vaig a canviar les pines de la PSP, perquè se m'han gastat. Mengeu ràpid, que sembla que vol ploure. Ui, quina ventada! Comença a ploure. Recollim les taules i les cadires i marxem cap a casa. Mare, mira què m'hi he trobat. I té 3 ous. Deixa la guitarra al costat d'aquestes pastanagues silvestres i marxem cap a casa. Ei, company, on aneu tan de pressa? No voleu dir que us deixeu alguna cosa? Que no hauria dit el cartell de prohibir fer foc? I què hem de fer amb tot aquest escampall de deixalles? Està i vol ploure. Cal fer el que diuen els cartells i endur-se les deixalles. Totes cap a casa. No és lògic malmetre els paratges que ens agraden. Si feu servir carmanyola i cantimplora, no generareu deixalles. Capità Pastanaguer, les pells de plàtan es descomponen soles? Sí, és cert que es descomponen més de pressa que el plàstic o el metall, però veritat que no us hauríeu aturat mai en aquest racó de bosc i l'he estat ple de pells de plàtan? No, quin fàstic! Hem de deixar el bosc tan net com l'hem trobat. L'altre dia vaig sentir a la ràdio que molts incendis són provocats per fogueres mal apagades, per cigarros i per botelles de vidre. Sí, i no molestar els animals, ni malmetre les plantes, ni contaminar els rius amb oli i piles. Deixeu el riu on l'heu trobat, porteu l'oli usat a la deixalleria i les piles al seu contenidor.
Temps. Home, capità Pastanaga, per què no em fas un favor? Demà. Porta les filles al col·legi. És Porta recte. les filles al col·legi, recte cap allà. I demà què? Demà el cotxe es quedarà tancat a casa perquè mi mare farà un atac de cor. Tranquil. Capità Pastanaga, quin cotxe té? El capità del Pastanaga. No, companya, jo sempre vaig caminant en transport públic o en bicicleta. Si tothom fes el mateix no n'hi hauria ni tanta contaminació ni tant soroll. I recordeu, els petits canvis són poderosos. Reciclem. Un pare, una mare i les seves filles se'n van a llançar la brossa. Au, va, tira'n les escombraries. Un moment, pare, Martín me sembra de un encendedor y la televisión llegada. Au, va, és igual, que tornem de seguida. Obre la porta. Diu el capità Pastanaga que les llums han de tragar per estalviar energia. Primer les tortugues ninja i ara el capità Pastanaga. Au, va, que mireu massa la tele. Som-hi, pugeu al cotxe. No anem a peu, perquè els contenidors estan 2 carrers més lluny i jo vinc molt cansat de la feina. A l'escola l'any passat, els de cicle superior, ens van dir que anéssim caminant amb bici, perquè els cotxes gasten massa benzina, contaminen l'aire i fan massa soroll. Que la pagues tu, la benzina? No, oi? Doncs a callar. No, això és massa feina. Va, baixeu del cotxe que estan i vull veure les notícies. Ja, podeu llençar. Doncs a l'escola recicleu i no és gaire difícil. I amb els nostres residus també podem fabricar d'altres productes. I el capità Pastanaga també ho diu que s'ha de fer. Ja estic pintant la ciutat del capità Pastanaga. I per cert, què fa aquesta pastanaga en el munt del cotxe? Capità Pastanaga! Hola, com va? Vaja, tu deus ser el capità Pastanaga. Les nostres filles ens han parlat molt de tu últimament. Què les vostres filles de corregir? A mi em faria una mica de vergonya. Nosaltres som una altra generació, tu. Raó de més companys. Quin món voleu deixar les vostres filles? Si sou els primers de respectar el medi ambient, però encara sou temps rectificable. Podeu predicar un exemple. Bé, nenes, el capità té raó. Comencem ara mateix. Ens podeu explicar com recicleu a l'escola? És molt fàcil. El plàstic i les llaunes del contenidor groc. El vidre del contenidor verd. El paper va al contenidor blau. L'orgànic va al contenidor marró. Todo lo demás va al revés. ¿Qué es la revés? Ah, i demà vindrem caminant. I sempre recordeu que els petits canvis són poderosos. Respectem el medi ambient. Uns adolescents es tramen al parc i... Quin fàstic de floretes! Me les col·loca bé? Estic ratllat de tant estudiar. Me'n vaig a patinar una estona i a veure els meus amics. Vigili, senyora, que no m'ha vist una mica més i em mato.
Doncs jo m'he portat una àvia pel davant i una mica menys i em moto. Dios, la que sí que l'han fet a brossa. En xutar i he ficat un punt de fanal. Si aquest parc fos un gran camp de futbol, això no hauria passat. Avui porto un recorrador permanent. Per què no deixem la nostra prima en aquest camp? Jo començo. Col·legues, és normal que plantin pastanagues en comptes de flors? Companys! Uau, si és el capità macro mega super pastanaga! Jo vaig escriure poesia. Escriure sobre paper, no sobre fusta. Lalo, no ets la filosofia urbana que dius, fes sempre que et doni la gana. Què diu la filosofia urbana? D'arbres maltractats, i és petrinxada, i flors arrencades. Company, qui digui que faig això, diu un engany. I què diu la penya ciutadana? I què és això? Una mica de polen? Ja, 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 ja. Entenc el teu missatge i no repetirà. I què diu la penya ciutadana? D'embrutar-ho tot, de trencar canals i destruir els bancs? Escolteu, ninots, si fumeu el paisatge, sou uns cagallons. Seguirem les normes sense protestar. Respectarem les regles i acords dels vianants. Això rima, I la nostra glòria mai no fallarà. I recordeu que els petits canvis són poderosos. Estalviem energia. En un pis d'estudiants a l'hivern? estic pelat de fred. Això no puc estudiar. Vaig a posar més fort el termostat. Doncs jo vaig a buscar l'altre calefactor. Se m'estan congelant les idees i no puc fer aquest treball. Avui els pares m'han renyat. Diuen que hem gastat més d'un calefactor que tot el curs anirà al camp surt. Hem de fer alguna cosa. Ens haurem de posar a treballar les mans per pagar totes les factures. Qui ha posat en aquest gerro un ram de carxofes que potser pareix la de capitana Carxofa? Ei, companys, què hi feu amb totes les persianes baixades? Però si és de dia, mireu! Sempre les tenim baixades. Al matí som a la universitat, arribem a les 3 i per una estona tornem a la pujada. Que us regalen la llum! Hauríeu de procurar estudiar amb llum natural? És la més barata i la de millor qualitat? Tens tota la raó. Així estalviarem llum i diners i ja no haurem d'anar a treballar al McDonald's. I si tanqueu les llums quan no hi sou i poseu bombetes de baix consum, encara estalviareu més d'energia. I per cert, per què hi ha tantes estufes? Evidentment, perquè la gent d'aquest planeta, quan té fred, òbviament té fred. Doncs abans de consumir l'energia a la bàbala, primer podríeu tancar les finestres i la porta. Segon, posar-vos un xandall d'hivern, uns mitjons i unes sabatilles. Recordeu que estalviar energia
recursos diners i contaminament. Capitana, hem vist la llum. I ja recordeu que els petits canvis són poderosos. Estalvi d'aigua. Una família s'aixeca de dormir i diu: Cariño, abre l'aigua de la banyera, que es vagi calentant. Sí, amor meu, avui tinc un riu molt llarg. Tiraré de vegades la cadena a la bassa. Aprofitaré per mocar-me. I treure'm aquesta tirita. Apa, cap al vàter també. I quines orelles més brutes. Vaig a tirar aquesta pintura que s'han deixat els pintors al vas. Avui toca rentar el cap. Si posa el doble de sabó, em quedarà el doble de net. I així podré estar el doble de temps sense rentar. Els ficarem una pasta de dents, i així no va estar rentant en el dentista. Quina feinada, quin munt de plats. Posaré saó per fer fora les bacteris i tallar amoníac perquè quedi ben net. I quin drap de cuina més brut. Llegaré la rentadora i posaré sabó, adhesiu i suavitzant. Aviam, què faràs avui per dinar? Avui per dinar faré puré de pastanaga i pollastre amb carxofes. Ei, companys! Ei, capitans, què feu dins del nostre bany? Oh, els meus herois! Hola, vine, que han vingut els capitans! Us hem vingut a salvar. No voleu ni que perdó la mesura de les coses? Què vols dir amb això? Pots fer la mateixa feina amb menys aigua i menys sabó. Així estarà més net. No és més net i neteja molt, sinó que embruta poc. No cal tot aquest sabó. Però si tota l'escuma se'n va per l'aigüera. Saps que cada any s'aboquen milions de fosfats per les aigüeres? Ave Maria Puríssima, no sabia que fossin tants. Ara entenc tot el problema que hi ha al riu. I també és important que no llanceu tot al vàter, perquè no és un abocador i tot el que llanceu va parar a una depuradora que ha de treballar molt més per fer aigua neta. Depurar costa diners, evitar-ho és més barat. Jo no tiraré productes tòxics al vàter. Utilitzaré menys sabó. I tu? I un peix necessita tanta aigua com tu. Jo necessito más aigua, mai de rentar, netar la roba, regar el jardí, netejar el cotxe. No puc pas viure sense aigua. Pues imagina't el dia que em falti. Que em falta de viatge la que fem malgastant. Bé, estaria aigua és millor. Dutxar-se que banyar-se. Mira, hoy que la pago, doncs vull tenir-te. Per molt que la paguis, no miraràs que ell se queda o que trobi més. Amb això tens raó, capitana, no tot es pot pagar amb diners. A l'escola ens diuen que hem de tancar les aixetes quan ens abonem les dents i ens respectem les dents. I utilitzar la rentadora i el rentabaixeres quan estiu en temps. A l'escola, en Miquel de Mialcamp, ensenya a respectar el medi ambient, a obligar els cicles dels consells. I recordeu, sense aigua és impossible mantenir l'equilibri natural. I això, capitana, ens faries ajudar-me a mantenir l'equilibri natural? Gràcies. I recordeu, els petits canvis són poderosos. Gràcies.
Stiamo bene, stiamo bene. Stiamo bene, stiamo bene, stiamo bene. Che Antonio? Molt bé, Just stop me right now. Let me be closer to you. The sun is gone now, and I don't want you to move. Just stop me right now. Let me be closer to you. The sun is gone now, and I don't want you to move. Moving closer to the fire. I know you want me here tonight. I'll take you to a place up higher. The moon is up, the only light. He said, oh, let's make it last till the dawn. So come on closer, I'll make you ask you for more. I want to love, I want to move tonight and still loving you. I want to love, I want to move tonight and still loving you. Still loving. Boy, down to this, you do it wrong, but you better get on the fence. Patience ain't gonna last. I look like a man. Trying to keep it all together, but inside I feel like I'm gonna break down and cry. So don't lose no time. I'm a bit close to you tonight. I want to love, I want to move tonight, baby, still loving you. I want to love, I want to move tonight, baby, still loving you. I want to love, I want to move tonight, baby, still loving you. I want to love, I want to move tonight, baby, still loving you. I still be loving. Just stop me right now. Let me be closer to you.